Durant els últims 7 anys, una de les principals obsessions de la directiva del Club Bàsquet Valls s'ha centrat a potenciar i revaloritzar la base del club. A banda de la vintena d'equips que formen l'entitat, el Club Bàsquet Valls també ha desenvolupat, en col·laboració amb 7 centres escolars, una escola de bàsquet per infants de fins a 11 anys. Actualment, amb 280 jugadors vinculats a aquest projecte, el club ha fet un pas més amb la creació d'una acadèmia de bàsquet que pretén millorar les prestacions de l'escola. Està destinada a jugadors en edat a la vi i preveu una estructura professionalitzada de tècnics per donar qualitat a la formació. A més, es preveu centralitzar amb la col·laboració del Patronat d'Esports al lloc d'entrenament, que se situarà al pavelló del Fornàs. Este club sempre, una de les coses que he intentado és intentar mejorar y una de las líneas de trabajo importantísimas era la base, y la base entendíamos que no era la sola base que podemos hacer aquí a través de equipos de preinfantiles o hasta juniors, sino la base es desde los chicos que empiezan a practicar deporte, pues de primaria o incluso antes, porque actualmente pues hay chicos de 6-7 años que les interesa el deporte del baloncesto, ¿no? Y queremos pues darles esa oportunidad y hacerlo lo mejor posible.